comentat d'aquests dos successos, la Costa Brava ha estat avui escenari de les anomenades vies braves, itineraris marins paral·lels als camins de ronda pensats per nedadors i per triatletes. Les vies braves són 16 itineraris marins paral·lels als camins de ronda de la Costa Brava pensats per nedadors, triatletes i practicants de snorkel. Aquest matí s'ha fet el primer repte non-stop vies braves consistent a fer nedant 4 d'aquestes rutes en un total de 6 quilòmetres. Les escollides han estat Lloret de Mar, Fanals, Sant Feliu de Guíxols, Platja d'Aro i Calella de Palafrugell, Llafranc. Ha fet bona mar, la temperatura de l'aigua apuntava als 23 graus i l'experiència ha estat tot un èxit. Aviam, avui ha sigut un dia, veieu, espectacular, amb el mar que ens ha acompanyat, l'ambient genial, i hem fet 6 quilòmetres, hem fet 4 vies braves, començant a Lloret i bueno, acabant aquí a Calella. L'entusiasme és la sensació que acompanya un cop més l'experiència de nedar pels itineraris marins de la Costa Brava. L'any passat es van fer en un dia totes les vies braves habilitades. Aquest any no ha estat possible. L'hem adaptat perquè aquest any hem crescut. L'any passat érem 10 vies braves en 8 municipis de la Costa Brava. Aquest any som 16 vies braves en 12 municipis de la Costa Brava. I per tant, fer-les totes en un dia és quasi impossible. En tot cas, l'objectiu és aficionar la gent a nedar i descobrir la costa des de l'aigua, cadascú al seu ritme. La primera travessa ja sabia que l'acabaria, però les altres no estava segur. Aquest cop m'he deixat una, però el pròxim cop les faré totes. Els participants, a part de gaudir de l'entorn, fan exercici de forma segura. Està molt bé per la gent que ens agrada nedar, perquè pots nedar arran d'aigua amb la tranquil·litat, en principi, que no te molesti cap arca. Aquest és el primer repte non-stop de la temporada de vies braves. De fet, és com una mena d'escalfament, ja que avui han recorregut 6 quilòmetres i de cara al mes d'agost en pensen fer 15. Marta Gibert, TV3, Calella de Palafrugell.